Hola, soy Beatriz Díaz, profesora del Departamento de Fisioterapia y vaig a presentar el vídeo Valoración articular del maluc. L'objectiu d'aquest vídeo és demostrar la realització de la valoració articular del maluc en els tres plans de l'espai. Per aconseguir aquest objectiu, el vídeo es dividirà en les parts següents: un breu record anatòmic de l'articulació del maluc, una explicació de la metodologia de realització de la valoració del maluc i una demostració pràctica de la goniometria dels moviments del maluc. El maluc està format per dos ossos: l'os coxal, ili, isqui i pubis, i el fèmur. Aquests constitueixen l'articulació anomenada coxofemoral i formen, en el seu conjunt, una enartrosi funcional. El cap femoral articula amb l'acetàbul de l'os coxal per mitjà del rodet acetabular. Com a resultat de l'articulació d'aquestes estructures, es produeixen els moviments del maluc en els tres plans i eixos de l'espai. Els moviments són flexió i extensió, abducció i adducció i rotació externa i interna. Per a realitzar la valoració de l'articulació del maluc amb goniòmetre, seguirem la metodologia següent. La zona que cal valorar estarà al descobert o el subjecte portarà roba còmoda. El subjecte es col·locarà en la posició inicial preferent. Abans de valorar, explicarem al subjecte el moviment que ha de realitzar i evitarem substitucions. Per exemple, en alguns casos caldrà fixar la zona pelviana. La mobilitat activa i la passiva seran valorades. El braç mòbil del goniòmetre es col·locarà sobre el segment mòbil de l'articulació. El goniòmetre es col·loca sobre la cara externa de l'articulació. A continuació, demostrarem la valoració amb un goniòmetre universal. Començarem pels moviments de flexió i extensió. El subjecte es col·locarà, en el cas de la flexió, en decúbit supí, i per a l'extensió en decúbit pron. A continuació, el goniòmetre es col·locarà de la següent manera. L'eix se situarà a dues travesses de dit del trocànter major en sentit craneal. El braç fix es col·locarà paral·lel a la prolongació de la línia mitjana axilar i el mòbil es situarà paral·lel a l'eix longitudinal del fèmur. Per a mesurar la flexió, demanarem al subjecte que realitzi una elevació del membre inferior i mesurarem. Aquest moviment té una amplitud aproximada de 90 graus amb el genoll en extensió i de 120-180 graus amb el genoll flexionat. En el cas de l'extensió, el subjecte realitzarà una elevació del membre inferior cap arrere. Aquest moviment té una amplitud de 35 graus amb el genoll en extensió i uns 20 graus aproximadament amb el genoll en flexió. En la valoració dels moviments d'abducció, separació i adducció o aproximació, el subjecte es col·locarà en decúbit supí. L'eix del goniòmetre es col·locarà sobre l'espina ilíaca anterosuperior del maluc que cal mesurar. El braç fix es col·locarà superposat a la línia imaginària que uneix les dues espines ilíaques anterosuperiors. El braç mòbil es col·locarà paral·lel a l'eix longitudinal del fèmur. Per a mesurar l'abducció, demanarem al subjecte que separi el membre inferior i realitzarem el mesurament. Aquest moviment té una amplitud aproximada de 45 graus. En el cas de l'abducció, el subjecte, en decúbit supí, llançarà el membre inferior cap a la part interna. Aquest moviment té una amplitud d'entre 20 i 30 graus aproximadament. Finalment, realitzarem la valoració dels moviments de rotació externa i interna. El subjecte es col·locarà en sedestació amb el maluc i el genoll flexionats 90 graus. L'eix del goniòmetre se situarà en el centre de la ròtula. Amb dos braços es col·locaran paral·lels a l'eix longitudinal de la tíbia. El mòbil s'alinearà a l'eix de la tíbia quan el subjecte hagi realitzat el moviment i el fix romandrà perpendicular al sòl en la mateixa posició inicial. Per a mesurar la rotació externa, demanarem al subjecte una inclinació de la cama cap a la part interna.
aquest moviment té una amplitud de 60 graus aproximadament. En el cas de la rotació interna, demanarem al subjecte una inclinació de la cama cap a la part externa. Aquest moviment té una amplitud que oscil·la entre 30 i 40 graus. En finalitzar aquest vídeo, l'estudiant serà capaç de realitzar en el procediment de valoració articular del maluc una clara explicació del procés, una adequada col·locació del pacient i del goniòmetre i un correcte registre del mesurament. Aquesta és la bibliografia recomanada per a l'estudi d'aquest tema. Moltes gràcies per la vostra atenció.